preparat. No estic preparat per el que ha de passar avui. Què? Ara sí, eh? Soc el puto amo! Què fas? Què fas, Marc? Para, animal, para! Visca Catalunya! Els boscos de l'Empordà ens agraden molt, però convindrem una mica, estarem d'acord en que són els boscos dels pijos, al final. Algú té puta idea de com es fa això que estem fent? Perquè perdre ja hem perdut. Ara anem a intentar fer alguna cosa guapo.